Ara sí, d'acord? Ara sí que començo. Llavors, en el directe d'avui faré un límit del nombre e, d'acord? I després, arrel del límit que fem, començaré a introduir, a parlar de coses del tema nou, d'acord? Del tema de funcions. I això, que no us preocupeu, aquells que encara no acabeu de tenir clar o bé com es resolen els límits, o bé exactament què vol dir fer un límit, d'acord? Perquè serà... el límit és una de les bases del càlcul, d'acord? De l'estudi de funcions. Per tant, contínuament estarem fent límits quan estiguem fent funcions. Per tant, no us preocupeu perquè tornaran a sortir, d'acord? Llavors, el límit que volia fer avui és un d'aquests del document de molts límits per calcular, és el número 87, d'acord? Ahir vam fer el 88, avui farem el 87. Llavors, el 87, i aquest el copiaré amb la X expressament, diu això, límit, quan X se'n va cap a l'infinit, de què? Doncs de 3x al quadrat, partit 3x al quadrat menys 1, i tot això elevat a x. A veure, aquí està entrant. Vale. Llavors, límit típic del nombre e. Ho farem tots els passos, però ràpidament podem observar que això sí que serà la indeterminació u elevat a infinit. Per què? Perquè si us fixeu, aquí tenim un quocient, és a dir, una divisió de polinomis, grau 2, grau 2. Recordeu, per enèsim cop, quan tenim dos coeficients de mateix grau, dividint-se, el seu límit, quan la variable se'n va cap a infinit, hi ha límit i no és 0, i aquest límit el podem calcular dividint els coeficients de la incògnita de major grau. Per tant, 3 entre 3, això dona 1. Per tant, el límit d'aquesta base donarà 1. D'acord? I això, òbviament, si substituïm per infinit, és infinit. Per tant, queda 1 elevat a infinit. D'acord? Igualment, en primer lloc, substituïm 3x al quadrat, infinit al quadrat. Aquí més del mateix, d'acord? I tot això elevat a infinit. D'acord? Per tant, tenim una indeterminació a la base, la resolem. Llavors, quan passem al tema de funcions, la resolució d'indeterminacions serà molt més ràpida, d'acord? Ja sí que ens saltarem passos. Per tant, el que fem en el denominador, perdó, en la base és dividir tots els termes per la x de major grau, d'acord? La qual ja veieu que és x al quadrat, d'acord? És l'única que hi ha. Santi, després em podràs resoldre... Sí, després et resol conducte, Arnau. Vale? Dividim tot. D'acord? Fem les simplificacions pertinents. Això, com sempre, veieu que me repito más que el ajo. Vale? Llavors, què ens queda? Ens queda... Ja substitueixo, d'acord? Ens queda 3 dividit 3 menys 1 partit infinit al quadrat. Elevat a infinit. Aquí queda 3 dividit de 3 menys 0. Tot això és igual a 0. D'acord? Llavors, queda 3 entre 3, que és 1, elevat a infinit, i indeterminació. Recordeu, indeterminació del nombre e. Quin és el nostre objectiu? Recordeu que en el nostre objectiu, en aquest tipus d'indeterminació, és aconseguir l'estructura següent. Nosaltres sabem que e és igual al límit. Ja començaré a utilitzar notació de funcions, d'acord? No de successions, de funcions. És a dir, nosaltres volem aconseguir aquesta estructura. 1 més 1 partit una certa funció elevat a la mateixa funció. Després ja aniré aclarint què és això de funció. Però nosaltres sabem que volem aquesta estructura. D'acord? Clar.
l'exercici que fèiem ahir, que crec que el tinc per aquí. Sí que el tinc, dona'm un moment. En aquest exercici que fèiem ahir, en el 88, fico un moment a sobre, clar, arribàvem a la mateixa indeterminació i, igualment, havíem d'aconseguir aquesta estructura. Clar, però en l'exercici que teníem ahir, clarament a la base la podíem separar en dues fraccions. En aquesta fracció, d'acord? I en aquesta fracció. Clar, això era perquè teníem una suma al numerador, d'acord? Per tant, podem separar les sumes del numerador en diferents fraccions. Però, en el cas que ens ocupa ara, no podem fer això. És a dir, el que diré ara no és correcte. Això no ho puc. Bueno, el que diré... Si jo vull separar això en això, d'acord? Menys això és completament incorrecte. Jo no puc separar un denominador en diferents fraccions, d'acord? No puc fer-ho. Clar, però jo necessito aconseguir aquesta estructura, d'acord? Llavors, si jo tingués sumes o restes al numerador, ho podria fer. Llavors, què podem fer? Mireu, no és tan difícil. El que necessitem per aconseguir un 1, i això ja ho vam dir en algun exercici, el que necessitem per aconseguir un 1 aquí és que al numerador tinguem el mateix que el denominador. Llavors, començo per copiar el límit. I aquí ficaré això. Deixarem un espai. Llavors, què volem al numerador? Doncs el que us deia, volem que el numerador tenia el denominador, perquè així, dividint, obtindrem aquest 1. És a dir, jo aquí necessito un... Canviaré de color que aquest no es veurà. On ha quedat el vermell? Bueno, no trobo el roto vermell, no passa res. Jo necessito aquí en el numerador un menys 1. Però clar, jo no puc afegir un menys 1 i quedar-me taranxo. No, d'acord? Quina cosa puc afegir sumant que sigui vàlida? Doncs puc sumar 0. Si jo sumo 0 a alguna cosa, doncs aquesta alguna cosa no canvia. Per tant, si jo afegeixo un menys 1, estic obligat a afegir un més 1. Això ho puc fer, perquè això dona 0, per tant, en realitat s'aniria i em quedaria exactament en la mateixa base que tenia al principi. D'acord? Clar, quin avantatge té fer això? Doncs que fixeu-vos que ara jo sí que aquesta base la puc separar en dues fraccions diferents. En quines? Doncs, d'una banda, agafaré aquesta fracció, que queda aquí, al descobert, i li sumaré aquesta altra fracció. 1 partit tot això. Ho escric. Això em quedarà com el límit, quan x se'n va a l'infinit, de 3x al quadrat menys 1 dividit 3x al quadrat menys 1 més 1 dividit 3x al quadrat menys 1. Fixeu-vos que això ens fa pràcticament tota la feina. Per què? Ara et llegeixo, Arnau. Fixeu-vos que això ens facilita tota la feina perquè això ara tenim mateix numerador, mateix denominador, és a dir, tot això d'aquí, tot, no només el denominador. Tot això és igual a 1, d'acord? Per tant, tinc 1 més 1 partit alguna cosa. 1 més 1 partit alguna cosa. Ja hem aconseguit l'estructura que volíem. Et llegeixo, Arnau. Si per aconseguir l'1 el que he fet és posar un més 1 davant i després li resto... Vale, sí. Una altra manera, el que diu l'Arnau, ho ficaré en un full a part, una altra possibilitat, un altre camí, seria, que és un camí que segurament, no sé si ho has vist en algun vídeo o en alguns apunts, però també és una manera molt còmoda de fer-ho. El que em pregunta l'Arnau és, nosaltres teníem 3x quadrat
partit 3x quadrat menys 1. Llavors ell em pregunta, puc a això sumar-li 1 i a tot això restar-li 1? Ho has deduït? Perfecte, llavors, Arnau. Ell em pregunta, puc fer això? I jo li dic que sí, cap problema. Fixeu-vos que això és el mateix. És el mateix que fem aquí. Aquí hem sumat un 0. Aquí també hem sumat un 0. La diferència és que d'aquesta manera s'ho sumem a la fracció. I d'aquesta manera s'ho sumem al denominador. Què s'hauria de fer a partir d'aquí? Doncs aquest 1 seria aquest 1. Això, aquest 1 seria aquest 1, d'acord? I ara aquí hauria d'operar tot. És a dir, hauria de fer 3x quadrat menys 3x quadrat menys 1 per 1, d'acord? Que quedaria això menys 1, d'acord? Aquest s'anirem a aquest i quedaria exactament el mateix resultat. Ho deixo, que si algú vol practicar, que ho miri. Jo continuaré com ho estava explicant, però la resposta és sí, Arnau. Llavors, continuo. Vale. El que he dit, això ho podem canviar per 1, llavors anem a apuntar com ens ha quedat el límit. Tenim límit quan x se'n va cap a l'infinit de... Hem dit que tot això era igual a 1, d'acord? I aquí ens havia quedat 1 partit 3x quadrat menys 1. Llavors, ara, vale, ja tenim a la base 1 més 1 partit alguna cosa. Ara el que necessitem és que aquesta mateixa alguna cosa tenir-la aquí. Llavors, una mica el mateix. Aquí el que afegirem és alguna cosa multiplicant. Igual que sumant només podem afegir sumant un 0, multiplicant únicament podem afegir multiplicant un 1. D'acord? Per tant, jo aquí multiplicaré per 1, però d'una manera diferent. Quin color fet servir aquí? Verd, no? Sí. Vale, llavors, jo aquí multiplicaré per 1 d'aquesta manera. 3x quadrat menys 1 i 1 partit 3x quadrat menys 1. Tot això d'aquí, pintat en color verd, tot junt, és un 1. Per tant, estic multiplicant per 1, per tant, no estic canviant les coses. D'acord? Llavors, això, el que deia. Doncs ara el que faré és reestructurar aquests exponents, d'acord? Això queda com el límit, quan x se'n va cap a l'infinit, de 1 més 1 partit 3x quadrat menys 1, elevat a, primer escriure aquest, d'acord? 3x quadrat menys 1, d'acord? I ara, recordeu, el que hem dit ja algun cop també, que la potència d'una potència és el producte d'exponents. Disculpeu-me un moment, que m'estan picant el timbre. ¿Sí? ¿Sí? Sí, un momento. Yuri, ¿puedes bajar solo de tu Beatwatch? Passa. Ja està. Vale. Doncs això. Aquí teníem exponents multiplicant-se, d'acord? Aquesta x, perquè ara ho escriuré, aquesta x la multiplicaré per aquest 1. Per tant, quedarà aquí, en aquest numerador. Quedarà x partit 3x quadrat menys 1. Llavors, tinc exponents que s'estan multiplicant, ho puc separar en potència de potència. Per tant, aquí ficaré x partit 3x quadrat menys 1. Per tant, recordeu que tot això d'aquí, tot el que hi ha a dins d'aquest claudator gran, tot això donarà E, perquè segueix exactament aquesta estructura, i per tant, això ja sabem que és E, 2,7 i pico, d'acord? Per tant, aquí el que ens queda és
ja pràcticament estem, e elevat al límit, o sigui, això és el límit d'aquesta part, però després hem de fer el límit d'aquest exponent, d'acord? Per tant, elevat al límit, quan x se'n va cap a l'infinit, de què? Doncs de x partit 3x quadrat menys 1. Òbviament, aquí quan substituïm quedarà infinit partit per infinit, però anem a deduir el resultat, d'acord? Això és un polinomi de grau 1, això és un polinomi de grau 2, per tant, el grau del numerador és inferior al grau del denominador, per tant, això té límit i és 0, d'acord? Per tant, tot això quedarà com e elevat a 0, i elevat a 0, ara veurem que és 1. Per tant, en primer lloc, substitueixo, d'acord? Infinit partit infinit, indeterminació, d'acord? Tampoc cal que ho desenvolupem tota l'estona. Llavors, aquí simplement el que fem és dividir per la x de major grau, que en el nostre cas és x al quadrat, d'acord? Entre x i x al quadrat, la de major grau és x al quadrat. Per tant, x al quadrat, x al quadrat, x al quadrat. Fem simplificacions. Aquesta amb aquesta, aquestes amb aquestes, i ja està. Per tant, ja substitueixo. Això ens queda com e elevat a 1 partit infinit, dividit de 3, menys 1 partit infinit al quadrat. Això sabem que és 0, això sabem que és 0. I per tant, aquí ens queda e elevat a 0 partit 3, que és e elevat a 0, i qualsevol nombre elevat a 0 és 1. D'acord? Llavors, recapitulem una mica què volia dir tot això. D'acord? Hem fet, perquè ara insisteixo que començaré a parlar de coses del tema següent. Llavors, hem buscat el límit d'això, ara direm que és això, i aquest límit, quan la x se'n va cap a l'infinit, ens ha donat 1. D'acord? Què vol dir això? Doncs això vol dir que si jo grafico tots els possibles valors que pren això quan substitueixo la x, d'acord? Doncs a mesura que els valors de x es fan molt grans, agafo valors molt grans, doncs si aquí tinc l'1, si aquesta és la recta i igual a 1, bueno, f de x igual a 1, doncs a mesura que jo agafi valors grans, cada vegada estaré més i més i més i més i més a prop. D'acord? Llavors, això és el que vol dir el límit d'una funció. D'acord? Això d'aquí, que jo ho he escrit amb x, això d'aquí és una funció. D'acord? Què vol dir funció? És a dir, ho apunto tal qual, la mateixa. Això és una funció. D'acord? Llavors, en primer lloc, la funció la notem així, amb una lletra, en aquest cas f de funció minúscula, però podria utilitzar una altra, i entre parèntesis fixeu-vos que he ficat la x. Què vol dir això que he ficat entre parèntesis? Doncs això que he ficat entre parèntesis és la variable. D'acord? És a dir, què és una funció? Una funció, jo quan s'ho explico als meus alumnes de repàs, d'acord? Jo deia que era com una caixa, d'acord? Una caixa, una màquina a la qual tu li introdueixes una cosa i ella, per cada cosa que tu li introdueixes, et treu una altra. És a dir, per cada x que tu introdueixes, ella la transforma i et treu la f de x. D'acord? En aquest cas, per exemple, és en aquesta funció, doncs fixeu-vos que què hem fet amb el límit? Doncs que si jo fico una x que sigui igual a 1, d'acord?
Doncs, si aquí fico x igual a 1, em queda 3 per 1 al quadrat és 3, d'acord? Aquí tinc 3 per 1 al quadrat és 3, menys 1, 2, per tant em queda 3 mitjos elevat a 1, que continuen sent 3 mitjos, d'acord? Aquesta seria la f de 1, d'acord? Això d'aquí, com li diem? Això potser us sona de l'ESO, però ara no he dit res que no sigui cosa d'ESO. Aquest valor d'aquí, això és la imatge de 1. D'acord? És a dir, si a mi em donen aquesta funció i em diuen quina és la imatge de 1, jo el que he de fer és substituir les x per 1, calcular, i la imatge de 1 és 3 mitjos. En canvi, x igual a 1 seria la anti-imatge de 3 mitjos. Què vol dir anti-imatge d'un valor? Doncs, quina x he de ficar jo en aquesta funció per tal de que la f de x em doni 3 mitjos? Doncs he de ficar 1. Per tant, x igual a 1 és la anti-imatge de 3 mitjos. D'acord? Això, simplement, coses perquè us comencin a sonar. Clar, no seria 9 vuitens. No, Gemma, vigila. Aquest quadrat només afecta la x, perquè afectés el 3 i el mateix amb el del denominador. Perquè afectés el 3 hauria d'estar entre parèntesis, d'acord? I l'exponent, el 2, fora del parèntesis, d'acord? Llavors, clar, aquí, amb això que us estic dient de la màquina, explico un altre cop lo de l'antimatge. Sí, vale, torno. Doncs això, una funció és com una capseta, d'acord? Una capseta que tu li introdueixes un número, a ser pum, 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 i et treu un altre número, d'acord? Això és una funció. Llavors, en el nostre cas, la nostra capseta té tot això d'aquí dins, d'acord? D'aquí. Llavors, quan jo introdueixo un número, d'acord? Quan jo dic x igual a 1 i calculo i em dona 3 mitjos, 3 mitjos és la imatge de 1, d'acord? Imatge vol dir que jo introdueixo un número, quin número surt, d'acord? Per tant, la imatge de 1 és 3 mitjos. Això s'entén més fàcil, ja ho sé. Llavors, ara el concepte contrari. Quina és la antiimatge de 3 mitjos? És a dir, quin número he d'introduir jo a la meva capsa per tal de que aquí surti 3 mitjos? Hem vist que és 1, d'acord? Per tant, 1, d'acord? X igual a 1 és la antiimatge de 3 mitjos, perquè és el valor que jo he d'introduir per tal d'obtenir 3 mitjos. D'acord? Ho repetiré diversos cops. Per tant, a poc s'anirà integrant. Llavors, clar, aquí ja surt un primer concepte molt interessant, que és i jo a la meva màquina què li puc ficar? Què puc introduir aquí? Puc ficar qualsevol número? Doncs a priori un pot pensar que sí o pot pensar que no, d'acord? És a dir, jo aquí puc ficar qualsevol nombre? Doncs, clar, en aquest cas en concret, la resposta és no. I ara explicaré per què. D'acord? Però aquesta pregunta, en general, depèn de la funció. D'acord? Això depèn de la funció. Anem a parlar d'aquesta funció en concret. Si recordeu, jo us he dit que a mates, això ho he dit molts cops a classe, que a mates hi ha poques coses que estan prohibides, però hi ha una que està molt prohibida, d'acord? I us he dit molts cops que aquesta cosa no es podia escriure, d'acord? Aquesta cosa prohibida ha sortit, per exemple, en algun límit. I aquesta cosa prohibida és dividir entre 0. No? Llavors, fixeu-vos que, en aquest cas, hi ha una cosa que no pot ser. És a dir, aquí tenim un denominador.
veritat? Aquí tenim un denominador que depèn, que hi ha, en aquest cas, dos valors de x que fan que aquest denominador sigui 0. D'acord? És a dir, si jo agafo el meu denominador, escric aquí això, si jo agafo el meu denominador, jo vull veure quan és 0, d'acord? Ho vull calcular. Doncs aquí, això és una equació de segon grau, molt facileta. Passo l'1 a l'altra banda, divideixo entre 3. I ara, per treure el quadrat, faig arrel quadrada. I recordeu que l'arrel quadrada té... L'arrel quadrada de 1 és 1, per tant, això ho deixo així. Per tant, fixeu-vos que si la x val 1 partit arrel de 3 o menys 1 partit arrel de 3, si la x pren qualsevol d'aquests dos valors, això d'aquí donarà 0. I per tant, si la x pren, per exemple, 1 partit arrel de 3, això d'aquí dona 0 i per tant em queda una divisió entre 0. I això està prohibit, no podem. Per tant, en el nostre cas, per exemple, ho fico així, en el nostre cas, doncs, x igual a 1 partit arrel de 3 o x igual a menys 1 partit arrel de 3 són dos valors que estan prohibits. Aquí, que no es veia. Això està prohibit, d'acord? Llavors, quins valors són els que podem introduir? Doncs els valors que podem introduir a dins d'una funció, d'acord, són els valors que estan en el seu domini. Llavors, aquí és on surt el primer concepte i potser el més important de tots, que és el concepte de domini. Aquests dos valors d'aquí no formen part del domini de la funció. D'acord? Què vol dir això? És a dir, tot el que pot entrar aquí, tot el que pot entrar a la funció, són els valors del seu domini. I com podem saber això? Doncs simplement hem d'observar la funció i hem de veure, doncs, quines coses no poden passar? Doncs això, no podem dividir entre 0. Per tant, no podem dividir entre 0, llavors hem de descartar els dos valors, en aquest cas, que es fan dir que dividim entre 0. Quin altre problema podríem tenir aquí? Doncs en realitat cap. D'acord? Per què? Perquè aquí jo puc substituir, per exemple, l'exponent per qualsevol valor. D'acord? No hi ha un exponent que estigui prohibit. El mateix amb el numerador. No hi ha cap numerador que estigui prohibit. Per tant, en aquest cas, en aquesta funció, direm que el domini de la nostra funció seran, doncs, tots els nombres possibles, tots els nombres reals, menys aquests dos. Aquests dos no podem, per tant els traiem, però tots els altres sí. D'acord? Tots els altres, si jo agafo i substitueixo la x per qualsevol valor que no siguin aquests dos, em donarà un valor. D'acord? Això és el que vol dir domini. El domini és tots els possibles valors que podem introduir a la nostra màquina funció. És a dir, a la nostra màquina funció, el que entra per aquí és el domini de la funció. D'acord? I igual que tot el que pot entrar té nom propi i és domini, tot el que pot sortir també té nom propi i és recorregut o imatge de la funció. D'acord? Per tant, bueno, ara igualment el que m'interessa és el concepte de domini. D'acord? El domini de la funció és el més important, perquè ens dona moltíssima informació. Llavors, vale, dit això, podeu tenir clar, vale,
aquí, en aquest cas, el 0 també està inclòs en el domini. Sí, el 0 està inclòs en el domini. Per què? Anem a veure. Si jo substitueixo la x per 0, aquí em queda 0, aquí em queda menys 1. Per tant, 0 dividit de menys 1. Bueno, en aquest cas quedaria 0 elevat a 0, però perquè és una indeterminació que s'hauria de resoldre. Però sí, el 0 està inclòs en el domini. D'acord? La indeterminació encara no la podem resoldre, necessitem un mètode, d'acord? Però sí, el 0 està inclòs també en el domini, perquè no estem incomplint cap norma matemàtica, d'acord? Anem a parlar d'altres funcions amb altres dominis. Imagineu que tenim, jo què sé, m'ho invento ràpid. Tenim això d'allí. Tenim això d'aquí. Arrel d'1 partit x. Pots tornar a girar. Ara es veu tot. T'ho deixo 5 segons i ho trec. Vale. Llavors, minimitza això. Llavors, això d'aquí. Imagineu que tenim aquesta funció. Clar, estem parlant de domini, És a dir, aquí, quina cosa està prohibida? Aquí tenim un denominador. Per tant, nosaltres sabem que no podem dividir entre 0. Dividir entre 0. Per tant, aquí tenim un denominador. Tenim una x aquí. Per tant, els denominadors no poden ser 0. Per tant, en aquest cas, la x no pot ser 0. D'acord? Per què? Perquè si la x val 0, aquí es quedaria 1 dividit de 0 i estem dividint entre 0. Prohibit. No podem. No podem. D'acord? Però en aquest cas, en concret, s'afegeix una altra restricció. Una cosa. Un parèntesis. Quan treballem funcions, d'acord? En les funcions, d'acord? Ens oblidem dels nombres complexos. D'acord? No vull dir que no existeixin els nombres complexos en les funcions ni res així. D'acord? Però nosaltres estem treballant funcions reals de variable real. D'acord? Per tant, tot resultat que no sigui real el considerem com que no es pot donar. D'acord? Existeixen les funcions complexes de variable complexa. Però si algú arriba a estudiar funcions complexes de variable complexa, doncs ja li farà molt de mal al cap en aquell moment. D'acord? Ara no cal que pensem en aquest món. D'acord? Són fotudes de nassos. Llavors, parlem de funcions reals de variable real. Per tant, en el món dels nombres reals, aquesta cosa d'aquí, aquesta arrel quadrada, vosaltres sabeu que el radicand de les arrels quadrades, el radicand, ho apuntaré sent una mica rigorós, el radicand de les arrels d'índex parell, faig una petita pausa, índex parell, recordeu que l'arrel té índex, d'acord? Si no surt res és un 2, però tenim arrels cúbiques, tenim arrels quartes, cinquenes, sisenes, setenes, vuitenes, etc. Doncs el radicand de les arrels d'índex parell, és a dir, d'arrels quadrades, arrels quartes, arrels sisenes, vuitenes, desenes, etc. D'acord? Ha de ser
major o igual que 0. D'acord? És a dir, positiu o 0, que el 0 també és positiu, Però ha de ser major o igual que 0. Per què? Perquè si no, no podem calcular-la. Si tenim arrel de menys 1, malgrat sabem que això té nom i és la unitat imaginària, aquí ens oblidem d'això, l'arrel de menys 1 no la podem calcular. Per tant, a més d'això, això d'aquí, aquesta condició, que aquesta condició s'ha de complir per totes les funcions. El que passa que, per exemple, en aquest cas, ni ho hem pensat, però que aquí no hi ha cap arrel. Per tant, no ens hem de començar a pensar en això d'aquí. D'acord? Per tant, el radicant de les arrels d'índex parell ha de ser major o igual que 0. Què era el radicant? El radicant és tot el que hi ha dins de l'arrel. Per tant, tenim una arrel d'índex parell, per tant, tot el seu radicant ha de complir aquesta condició. I fixeu-vos que què ens està dient aquesta condició? Hem de saber llegir això. Això ens està dient que 1 dividit d'un nombre x, això ha de ser més gran o igual que 0. Per tant, ha de ser positiu. Per tant, què tenim aquí? Aquí tenim una divisió. Per tal que una divisió sigui positiva, d'acord? Per tal que una divisió sigui positiva, d'acord? Tenim dues opcions. O que estem dividint positiu entre positiu, d'acord? Que això dona positiu, o que dividim negatiu entre negatiu. I això també dona positiu. Clar, fixeu-vos que ens parlen d'aquesta divisió. 1 dividit de x. A l'1 ja veiem que és positiu, d'acord? Perquè el número 1 és un nombre positiu. Per tant, 1 dividit d'un altre nombre ha de ser positiu. Per tant, aquest altre nombre, això implica que aquest altre nombre per força ha de ser positiu. D'acord? Per tant, fixeu-vos que això és una restricció. Igual que això és una restricció, això és una altra. Aquesta primera restricció, de que no podem dividir entre zeros, està dient que la x no pot ser 0. Pot ser qualsevol cosa, però 0 no. I aquesta altra restricció s'està dient que la x ha de ser més gran que 0. És a dir, no únicament no pot ser 0. Aquesta restricció ens permet, per exemple, x igual a menys 4. Menys 4 no és 0. Però aquesta d'aquí no ens deixa que la x sigui menys 4. Perquè menys 4 no és més gran que 0. Per tant, tenim dues restriccions i ja està, d'acord? Per tant, això ens permet saber doncs, quin és el domini de la nostra màquina funció. És a dir, aquí, que recordem que entra el domini de la funció, doncs, quins valors puc agafar de x? Quin és el meu domini? Doncs fixeu-vos que no puc agafar cap nombre negatiu. Això d'aquí em prohibeix agafar cap nombre negatiu. El 0 tampoc el puc agafar, ni aquest ni aquest em deixen. Per tant, el primer valor que puc agafar doncs seria el 0,0000000000000, etc. 1. Per tant, el 0 no puc, però el que està justament al costat del 0 sí que puc. I fins a quin valor? Doncs, mentre sigui més gran que 0, em dona igual. Pot ser qualsevol valor. Per tant, doncs, fins a l'infinit. D'acord? Puc agafar això. Aquest és el domini de la meva funció. Són els nombres que poden entrar, és a dir, són els nombres que si jo els fico aquí em donarà un resultat. Em donarà tot el recorregut de la funció. D'acord? Això és el que vol dir domini. Coses que us han de començar a quedar en el cap. Sempre que trobem, estigui on estigui, sempre que trobem una divisió en una funció, en l'expressió d'una funció, doncs, sempre que trobem una divisió, el divisor, és a dir, el denominador de la fracció, no pot ser 0. Sempre que trobem una arrel d'índex parell, estigui on estigui l'arrel, el radicand no pot ser 0. Hi ha més restriccions? Sí, però les anirem anomenant a mesura que vagin sortint. D'acord? No us vull ara començar a tossigar amb
totes les possibles restriccions, que no són moltes, d'acord? Però és bàsic això entendre-ho i saber calcular el domini d'una funció és una cosa importantíssima, d'acord? El domini, tenir clar quin és el domini, és bàsic, d'acord? Llavors, no vull continuar donant molta informació, així que ara, Arnau, pregunta els teus dubtes, passos un full i els resolc, per tu i per tots. Eren dels exercicis aquests per entregar, veritat? Santi, puc dir-t'ho Pots per parlar, aquí? pots parlar. Sí. Vale. M'escoltes bé, no? T'escolto bé. Que, bueno, ahir em vaig ficar a fer els exercicis aquests que vas dir i el 11, el C i el D i el 12, que només hi ha l'A i el B, són d'arrels i no sé ben bé Vale. o sigui, com fer-los, com desenvolupar-los. Ok. Llavors, deixa'm que doni algunes pautes, algunes pistes, d'acord? Llavors, comencem amb l'exercici 11, d'acord? L'Arnau parla dels exercicis, per si algú no estava, recordeu que el diumenge dia 27, és? No, el diumenge dia 24 heu de fer una entrega de límits. El Moodle ja està tot escrit, però si algú no s'ha enterat, no us preocupeu, que enviaré correu també. Llavors, diu, l'Arnau em pregunta per l'exercici 11, doncs el C i el D. Comencem pel C. En el C teniu límit, quan la x se'n va cap a infinit, de l'arrel quadrada d'x més l'arrel quadrada de 2x. I aquí teniu l'arrel quadrada d'x menys l'arrel quadrada de 2x. D'acord? Llavors, aquí es poden fer diferents coses. D'acord? Si us fixeu en l'enunciat de l'exercici, l'enunciat de l'exercici diu calcular los límites siguientes dividiendo por la mayor potencia de x. Per tant, ja us està donant una pista, d'acord? Que és dividir per la potència més gran de x, que en aquest cas és x. D'acord? Podem dividir cada terme per x. És a dir, una possible manera de procedir aquí és, doncs, a cadascun d'aquests termes dividir-los d'x. És una possibilitat, d'acord? Per tant, pista number one de com procedir. Una altra manera de procedir és transformar una mica l'expressió, perquè potser venir d'aquí a aquí no us agrada gaire, i ho entenc, d'acord? A mi no m'agradaria gaire venir d'aquí a aquí. Però aquesta expressió es pot transformar. En primer lloc, observeu que és una divisió de dues arrels quadrades. Per tant, això, ficant-lo de límit, aquí m'ho he deixat, límit, d'acord? Aquí també ho he de ficar. Això són dues arrels quadrades, per tant ho puc agrupar en una única arrel quadrada. I ficar aquí x més arrel de 2x, x menys arrel de 2x. Això ens facilitarà molt poc, doncs ho hem de veure, però fixeu-vos que en aquest cas, doncs sempre que tingueu una expressió d'aquest tipus, amb alguna arrel, doncs una bona estratègia és carregar-se les arrels del denominador. I com es pot fer això? Doncs multiplicant i dividint pel conjugat d'aquest. Què volia dir el conjugat? Doncs a un d'aquests dos termes, a un d'ells, li canviem el signe. Aquesta arrel negativa l'escrivim positiva, és a dir, fiquem això. Òbviament, si fiquem això al denominador, estem obligats a ficar-ho al numerador. Ara llegeixo, que està en una altra pàgina. Podem treure les arrels posant exponents fraccionaris? Pots, d'acord? Aquesta és una altra opció, però
potser no et facilita la vida. Depèn com ho facis, potser sí, depèn com ho facis, potser no. D'aquesta manera, si feu això, doncs veureu que el denominador no us quedaran arrels. Aquí teniu un producte notable, el numerador, desenvolupeu i després podeu fer alguna cosa d'aquest estil. La qüestió és que en aquest exercici primer s'ha de tirar per aquestes són les dues opcions. D'acord? I continuar, Pipipim, pipipim. Això ja ho deixo per vosaltres. D'acord? Si torneu a tenir dubtes, em torneu a preguntar, però intenteu. En el D jo crec que és més fàcil, perquè el D no tenim sumes, si no m'equivoco. El D diu l'arrel de 2x multiplicada per l'arrel de 2x multiplicada per l'arrel de 2x, d'acord? Dividit l'arrel de x per l'arrel de x per l'arrel de x, d'acord? Llavors, en aquest cas sí que el millor és, en primer lloc, treballar amb exponents fraccionaris, d'acord? És a dir, això és 2x elevat un mig, elevat un mig, elevat un mig, d'acord? Per tant, això, fixeu-vos que podem aplicar propietats de les potències. De fet, mireu, us ho faré. Amb el denominador us ho faig. I així us queda com a exercici fer-ho amb el numerador. Fixeu-vos que només treballaré el denominador, Fixeu-vos que aquí tenim en primer lloc tenim una multiplicació, d'acord? X per això d'aquí, elevat a un cert exponent. Per tant, això quedarà x elevat un mig per x elevat un mig elevat un mig. D'acord? Per tant, tinc x, i aquí el que he dit, tinc x elevat un mig, d'acord? Per x elevat un mig elevat un mig. Potència de potència multiplicant amb els exponents. Per tant, em queda x elevat a un mig per un mig, un quart. D'acord? Tot això d'aquí s'ha canviat per això. I tot això estava elevat a un mig. D'acord? Per tant, aquí podem... Perdó, abans de tot, fixeu-vos, aquí tinc dues potències de mateixa base que s'estan multiplicant. Per tant, en aquest cas, puc canviar-ho per una única potència on s'assumin els exponents, d'acord? Un mig més un quart, d'acord? Si això ho canviem tot per quarts, això són 2 quarts, per tant, 2 quarts més un quart són 3 quarts. D'acord? Elevat un mig. Aquí, un altre cop, de fet, aquí també podíem sumar exponents, d'acord? Llavors, això d'aquí, recordeu que és com si tinguéssim x elevat a 1, per tant, tenim dues potències de mateixa base que s'estan multiplicant, llavors ho podem substituir. 1 més 3 quarts són 7 quarts, elevat un mig, per tant, això queda, quan multipliquem els exponents, 7 vuitens. Per tant, tot aquest denominador es pot canviar per x elevat a 7 vuitens. Una cosa molt semblant succeeix amb el numerador. Ho deixo per vosaltres que feu la simplificació. Però una vegada tingueu aquestes simplificacions, veureu que podreu simplificar en x, d'acord? I resoldre aquest límit molt fàcilment. El complicat d'aquest límit és simplificar aquestes dues expressions fent servir propietats de les potències. D'acord? Però és el que s'ha de fer. D'acord? I després m'has preguntat per exercici 12, quin? Qualsevol dels dos? Santi, Sí. el B. Però una cosa, jo em referia en plan que si abans de resoldre'l com a tal hem de trobar primer una indeterminació o alguna cosa així, o podrem resoldre'l directament. Bueno, No sé si és un pas trobar la indeterminació, és a dir, troba-la, és un moment. Simplement és substituir, quedarà, per exemple, en aquest cas,
infinit més l'arrel quadrada de 2 vegades infinit. És a dir, aquí et quedarà un infinit. I aquí tenc el micro un moment, que si no em reboto i em torno boig. Vale, un segon. Vale. Això, que si aquí substitueixes et quedarà infinit més 2 vegades infinit, l'arrel quadrada, d'acord? Tot això et quedarà infinit i aquí et quedarà un infinit menys infinit. Per tant, indeterminació. Ja pots parar, ja pots transformar. I aquí el mateix, aquí més fàcil encara, si substitueixes et quedarà infinit per infinit, l'arrel quadrada de tots aquests infinits continua sent infinit, i aquí el mateix, d'acord? Per tant, et quedarà infinit partit infinit. Amb aquesta indeterminació ja tenim prou. A partir d'aquí ja pots transformar i simplificar. Llavors, ara et contesto tu, Eugènia, deixem que contesti de l'altre, del 12B. Llavors, a l'exercici 12B és d'aquests que, per ser justos, en aquest exercici hi ha una rata, falta el parèntesi, d'acord? Llavors, d'aquest hem fet, teniu en els directos pujats, un parell molt similars. En primer lloc, s'hauria de substituir, i quan substituïu, veureu que es queda la indeterminació infinit menys infinit. D'acord? Llavors, en aquest tipus d'exercicis, on tenim una parella d'arrels que s'estan restant, en aquest cas, el que podem fer és multiplicar i dividir pel conjugat de les arrels. D'acord? I aquí em faltarà un parèntesi. D'acord? És a dir, aquí cadascú, és a dir, el que ficava, Que no vull que... Per tant, aquí x quadrat més x quadrat més 2... D'acord? Si feu això i opereu, feu aquest per aquest, i després feu-lo de dividir per la x de major grau, veureu que ho podreu resoldre. Però bàsicament el pas que s'ha de fer és aquest. Us quedarà una operació una mica llargueta, però ho treureu. D'acord? I per últim, l'Eugènia diu: a l'exercici 9, el C em dona 1 elevat a menys infinit. El procediment és el mateix que amb 1 elevat a infinit o és diferent? El 9C. Sí, és el mateix. Espera, que estic mirant. Aquí fiques un menys 1. Vale. Observo una cosa, és a dir, 1 elevat a menys infinit, d'acord? A què és igual? Doncs és igual a això d'aquí, d'acord? Per tant, al final, si tu el que aconsegueixes tenir, és a dir, si tu aconsegueixes tenir aquesta estructura, sí? És a dir, el mateix que hem dit sempre, aquí, el mateix que hem dit sempre, però aquí amb un menys, d'acord? Clar, això, aquí límit, que m'ho he deixat. Això és el mateix que això. Fixeu-vos que, què faig? Canvio el signe de l'exponent, però ho envio al denominador. Per tant, tot això d'aquí serà E. Per tant, tot això d'aquí ho podem dir que és el mateix que la inversa d'E. D'acord? Perquè hi haurà 1 partit E. D'acord? Però sí, el procediment és el mateix. D'acord? Proveu, sobretot això, si teniu dubtes, escriviu-me, perquè si jo veig que m'arriben molts dubtes d'alguns en concret, no tinc cap mena de problema de fer un altre directe encara que siguin altres horaris, no, jo no tinc problema. No tinc gaires coses, res a fer. Per tant, si a mi m'arriben molts dubtes dels exercicis, doncs
quedem en algun moment, o potser fins i tot puc gravar un vídeo i pujar-ho i ho explico, d'acord? Però això, proveu de fer-ho, sobretot proveu, no em sigueu tan... És a dir, és tan contra vosaltres si us ho copieu, perquè, vale, sí, aconseguireu que jo em cregui que ho sabeu fer, però al final és pitjor. Si us plau, intenteu-lo pel vostre compte. Pot ser que molts resultats donin E elevat a infinit, molts no ho sé, ara dic, però pot ser que donin alguns això. Si dona E elevat a infinit, doncs E elevat a infinit és infinit, per tant, resultat infinit. D'acord? No, és probable que els límits molts no donin valors concrets, que donin infinit o menys infinit o alguna cosa així. No hi ha cap problema. D'acord? L'important és saber justificar els resultats. Quan doni cada resultat és absolutament indiferent. D'acord? Llavors, ho deixarem aquí. Intentaré tenir tot això penjat avui mateix. Ens veiem el divendres a 2:15, d'acord? 12:30. I res més. Ens veiem la pròxima. Adéu a tots.